Som de Molins de Rei i hem vingut a les festes de Gràcia pues, perquè de tota la vida pues, per nosaltres és un clàssic, no? Ja quasi és un ritual familiar i bueno, ens agrada molt. Som de Mataró i com que estàvem per aquí durant l'agost doncs sempre intentem venir. Són molt interessants veure els carrers i les activitats ens agraden molt. Estamos viviendo en Joanic, aquí a la vuelta, y venimos para, bueno, como cada año, a visitar, a ver las nuevas decoraciones. Com cada 15 d'agost, els carrers de Gràcia s'han omplert de visitants per gaudir dels carrers guarnits i les activitats per a tots els públics que es fan a diferents indrets del barri. El primer dia de Festa Major posa de manifest que continua sent un esdeveniment que atrau gent de tot arreu i de tota la ciutat, però aquest any a més és una festa més familiar que mai. S'han pres mesures com incrementar un 25% els limitadors de soroll per garantir el descans dels veïns i s'han portat a terme mesures per garantir la mobilitat dels assistents. Una manera d'entendre la festa que, segons l'alcalde, també dona resposta a les necessitats de moltes famílies. Hi ha molta gent que es queda a Barcelona, hi ha molta gent del món del turisme que coneix que hi ha aquesta festa i que ve aquí i que llavors vol participar-hi. Aquestes festes majors pues, fan de que gent que s'ha de quedar aquí pues, disfruti de la ciutat i això és positiu. Jo crec que no adonar-se'n que la situació de crisi econòmica ens afecta a tots seria un greu error. En aquest sentit, l'alcalde ha agraït a l'organització que impulsi els aspectes més familiars de la Festa Major de Gràcia i ha fet una crida a la convivència i al respecte, sobretot per la decoració dels 17 carrers que s'han engalanat. El més ben guarnit es coneixerà dissabte, però avui ha estat un dia ideal perquè cadascú elabori el seu rànquing.